és el que he dit sempre, vull dir, no podem generalitzar, perquè és que nosaltres només coneixem l'experiència de Tumbaco i l'experiència de Rakxi. Vull dir, són dos pobles, vull dir, Rakxi en particular és això, és un poble de 300 habitants, Tumbaco és un suburbi de la capital, però és que tret d'això no puc generalitzar el resta del país. Sí, tots dos països semblen el que dèiem abans, no? Vull dir, semblen que les coses els hi van molt bé ara mateix, que són molt dinàmics. Jo fins fa 4 dies no hagués dit mai que hagués fet una experiència així, però tot va ser molt ràpid i molt fluid i va ser, o sigui, tal com jo m'imaginava, doncs una mica realment a l'aventura. No vam preparar res, no sabíem on anàvem i no... Bueno, vull dir, cap tràmit, diguéssim, no? Teníem únicament un curs, anàvem a fer un curs d'educació lliure a l'Equador. Hi havia una comunitat allà a prop de la capital i anàvem a fer, o sigui, un curs que durava 15 dies amb una gent doncs, que toca molt el tema de l'educació lliure i, bueno, i com pel tema de la mainada, pel seu fill i pels que poguessin venir, doncs, és un tema que ens interessava, però passades els 15 dies no teníem ni idea de lo que vindria. Sí que teníem una mica l'idea doncs, això, no? De la rural, els intercanvis, sortir una mica del circuit turístic, això des del principi ho vam tenir claríssim, que no volíem ser turistes i que no volíem doncs, això, mantenir aquest tipus de relació amb la gent. Vam marxar a principis d'agost de l'any passat i hem tornat ara al desembre, vam estar 4 mesos entre l'Equador i el Perú. I llavors la segona i tercera setmana és quan vam anar a la comunitat a fer el curs. Vam estar 15 dies allà, molt guai, i llavors pues, va començar el que és pròpiament l'experiència d'aventura, diguéssim. El sistema Woofer, teòricament, hi ha unes pàgines web i has de pagar pagues una quota per crear el teu perfil a la pàgina i llavors pots accedir a les granges, contactar-les, etc, etc. O sigui, nosaltres no vam passar per cap pàgina. Nosaltres estàvem un dia fent el cafè a un bar i li vam dir a un noi: estem buscant un lloc per anar a treballar així al camp, i em va dir: mira, demanar-li amb aquell noi perquè em sembla que acull gent. Vam anar-hi i l'endemà ja estàvem instal·lats a casa seva. Ens van obrir les portes de bat a bat des del primer dia, era una família molt maca. Hi havia el pare, la mare i dues filles així adolescents, i doncs, estàvem al matí treballant amb ells a l'hort i a la tarda doncs, estàvem passejant. O sigui, ja des del primer dia érem part de la família, però clar, en 5 setmanes els llaços es van estrenyent cada cop més i va ser realment molt maco. I llavors quan se'ns acabava el visat, perquè clar, allà per entrar doncs, teníem un visat de turista de 3 mesos, teníem encara ganes de quedar-nos i al final vam acabar contactant amb una senyora de Perú. Vam arribar i això, ens van obrir les portes de bat a bat, vull dir, ens van donar les claus de casa. Eren també una senyora amb les seves 3 filles, que també adolescents, i això, ens van acollir durant 5 setmanes. I allà era una mica més obert, perquè la senyora doncs, tenia moltes històries, moltes coses al cap, i se'n anava 2 dies, tornava al cap d'uns dies, després tornava a marxar, ens quedàvem sols a casa amb les filles, i vull dir, era com casa nostra. I allà doncs, també una mica això, el mateix règim d'intercanvi de treball per allotjament i menjar. Però bueno, mai res oficial, o sigui, oficial diguéssim, no? Vull dir, ni ells ens van obligar mai a anar a treballar, ni nosaltres vam dir no paguem res. Vull dir, al final, vull dir, quan portaves 2 o 3 dies ja eres part de la família i doncs, havies de posar diners i els hi posaves, i si un dia doncs, no podies anar a treballar perquè estaves cansat, doncs tampoc hi anaves, i això, vull dir, tot molt... molt senzill, diguéssim, no? Tot molt rural, vull dir, allà el més mecànic que tenien eren els bous, vull dir que és el dia que vam estar més mecanitzats anàvem amb bous, i els altres doncs, amb una xadella i poca cosa més. Anàvem així, realment a l'aventura, vull dir, no teníem res planificat i va ser realment sensacional, vull dir, va ser espectacular. I jo, vull dir, ja el que comentava inicialment, vull dir, 2 mesos abans de marxar em diuen que me'n vaig fer de motxilero i és que no m'ho crec. I va ser això, en 2 mesos vam decidir, vam preparar-ho tot i així.
I així és l'aventura. Portàvem una guia de l'Equador, però que avui dins els podíem estalviar perfectament perquè no vam visitar absolutament res. Si ho hagués sabut abans, no ho sé, potser hi hagués anat abans i... Sí, clar que ho repetiria, perquè va ser fantàstic, no? Però avui també ho has de sentir, has de tenir el moment, diguéssim, no? Per mi va ser una experiència sensacional, però no vol dir que totes les experiències hagin de passar per una experiència de motxilero, diguéssim, no?